Per mi era un dia molt important perquè avui aprovàvem gran part del que va ser el projecte de futur, els pressupostos que són els primers de la legislatura, en els que hem posat molta il·lusió per a treballar i sempre confiant en la bona voluntat de tots els grups i de tots els consorciats. La veritat és que és satisfacció personal, satisfacció per tot l'equip humà que tenim al Consorci, perquè vist el que s'ha aprovat avui en el plenari, pues contents que es porten avant aquests pressupostos que enceten aquesta legislatura. Anem a passar a l'aprovació de l'acte que era aprovat per unanimitat. Bon dia. El punt 3 és donar compte de les resolucions de la presidència. Dits que conformitat amb el que disposa l'article 20.1 de la... Estàs al voràs, Miguel Lange, pots posar... Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Punt número 7. La resolució s'ha de quedar a compte amb aquest decret de l'Assemblea per al seu coneixement de fets. Gràcies. Punt 6. La sessió és iniciar el procediment de modificació de l'article 43 i aprovar inicialment les modificacions del seu mandat. Oficial de Bombers de València. Sí, en l'any 2022. Queda aprovat per unanimitat. Moltíssimes gràcies. El GERA, el grup de rescat en altura. El GERA va patir posteriorment... Vots en contra. Abstencions. Queda aprovat per unanimitat. Aprovació de la plantilla de les places del Consorci. El 19 és Villar de l'Arzobispo, el 20 Casas Altas, 21 Alcubles, 22 Dosaguas i els dels polígons. He tingut dos incidents industrials molt potents recentment i hem de les festes. S'alça la sessió.